Temps ara per l'entrevista en aquest informatiu que hem obert avui amb la prèvia del Dia de la Dona i la vaga general feminista convocada per demà. I no podria venir més a compte aquesta entrevista, i és que tenim amb nosaltres l'Antoni Gelong, que és autor d'aquest llibre, 100 dones catalanes. Diuen que darrere un gran home sempre hi ha una gran dona, però moltes vegades hi han dones que han estat a davant i que, a més, no se les ha reconegut prou. I bona prova d'això és aquest llibre. Abans fèiem la broma a redacció. D'aquestes 100 dones, quantes en coneixíem? I animo tothom a fer-ho. A la redacció en coneixíem 39 de les 100. Està molt bé, eh? Perquè em sembla que si fem una enquesta general, els resultats serien una mica pitjors. Per exemple, hi ha una pregunta a l'entrada a la Tate Gallery que diu: digueu el nom de 5 dones artistes. I la majoria no passen de Frida Kahlo. Vull dir, en aquest cas, en aquest llibre, hi ha 11 pintores o artistes visuals catalanes que em sembla que alguns descobriran algunes artistes, també. Hi ha casos, podríem dir, flagrants. Per exemple, començant pel final del llibre, molta gent coneixerà l'Òscar Camps, que és com el cap visible de Proactiva Open Arms, però si parlo d'Anabel Montes, segurament ben poques persones la coneixeran. Sí. Anabel Montes ha estat cap d'expedició d'Open Arms, ha dirigit un dels vaixells dedicats al rescat de refugiats a la Mediterrània, però normalment s'agafa la figura o d'un fundador o una imatge més mediàtica, però qui ha fet en bona part la feina és Anabel Montes, que és desconeguda. També tenim altres casos, en aquest cas històrics. Eloi del Sucre segurament molta gent el coneixerà, sí. Salvador Seguí, però en canvi si us parlo de Teresa Claramunt també passarà tres quarts del mateix, no? Sí, Teresa Claramunt és una dirigent anarcosindicalista que va lluitar des de molt jove pels drets de les dones i pels drets dels treballadors. Per tant, avui és un dia per esmentar Teresa Claramunt, clarament. Ella va ser fundadora sindical, va haver de viure allunyada de Barcelona, va viure a Saragossa, després se la va fer responsable de l'atemptat contra un cardenal. Al final la policia va estar al procés de Montjuïc, la policia la va extorsionar, la va torturar i ella va acabar els seus dies a Barcelona just abans de proclamar-se la Segona República pel patiment que li havien ocasionat totes aquestes tortures. Sovint diem, hi ha poques nenes que vulguin ser científiques, que vulguin ser matemàtiques, i ens responen, és que no hi ha referents. Doncs en aquest llibre en tenim, de referents. Per exemple, tenim Maria Assumpció Català o Pilar Bayer. Sí. No només trobarem artistes aquí, sinó també no. Trobarem d'altres rams. Sí. En aquest llibre, per escriure'l, hi ha hagut tres criteris. El primer és un criteri temporal, que són dones des del segle XIX fins ara. No volia agafar només dones actuals, per fer entendre que la reflexió sobre l'art, sobre el procés creatiu, sobre la vida, ve de molt lluny, ve del segle XIX, perquè abans les dones no publicaven molt poc. El segon és un criteri territorial. He buscat que hi hagi dones del conjunt del territori, perquè que no fos un llibre dedicat a dones barcelonines. És evident que les dones de ciutat han tingut més possibilitats que les dones dels pobles o del món rural, però s'havien de tenir en compte totes. I al llibre, per exemple, hi ha 8 dones que venen de les comarques gironines i la població de les comarques gironines és el 8% de la població catalana. Per tant, he buscat que hi hagués aquesta relació entre població i dones representades. I el tercer criteri és que n'hi hagués de professions diverses. Hi ha fins a 25 professions representades. És veritat que les més majoritàries són escriptores, n'hi ha 17, però hem de tenir en compte que les escriptores són les que publiquen, per tant, era més fàcil trobar cites en aquest sentit, tot i que, evidentment, estan triades i algunes també són molt desconegudes. Després hi ha 11 dones que són artistes o pintores o artistes visuals, n'hi ha 10 que són dirigents sindicals o polítiques o activistes, i després n'hi ha 8 que són periodistes, etc. Però també hi ha aviadores, arquitectes, matemàtiques, directores de cinema, actrius, cantants, concertistes, advocades, perquè m'ha semblat que havia de representar el conjunt de dones
per no dir, escolti, les dones només han sigut o escriptores o mestres. No, la riquesa de dones que han reflexionat sobre l'art, sobre el procés creatiu, sobre la vida, és molt més ampli que això. Hi ha les cites, hi ha de cites més conegudes, com aquesta famosa de Tres cops rebel, sí. Però després n'hi ha moltes altres. Cada personatge que surt aquí va lligat amb una cita. Sempre. O sigui, l'objectiu és una cita que permeti reflexionar i després un esbós biogràfic, perquè el que tingui interès per una figura ho pugui aprofundir. Jo dic que aquest és un llibre de tauleta de nit. Cada nit tu agafes aquest llibre, llegeixes una cita, un esbós biogràfic i l'endemà en fas una altra. És un llibre que invita al coneixement i a la reflexió. Per dir, escolta, aquest personatge m'interessa, jo aprofundiré. Evidentment no podia fer biografies de 10 pàgines perquè hauria fet un volum de 1.000 i per la tauleta de nit seria una mica gruixut, però jo crec que dono pistes perquè el qui estigui interessat pugui aprofundir més en els personatges. I és per les cites estan escollides en aquest sentit de reflexió sobre l'art, sobre el procés creatiu, sobre la vida, amb dones d'històries personals i professionals completament diferents. Després del meu ram, el ram de la comunicació, a part de, doncs, de la Joana Bernies i la Rosa Maria Calaf, una està morta, l'altra encara està viva, quan parlem de tertulians o tertulianes avui que surten a la televisió, per exemple, tenim l'Esther Jiménez Salinas, la, sí, Pilar Rola, que és probablement la més, sí, coneguda, i també la Simona Levi. Sí. D'aquí no només n'hi ha que ja han mort, sinó que n'hi ha moltes que estan vives. Sí, n'hi ha 44 que estan vives. I la professió de tertuliana és molt recent, o sigui, totes les tertulianes que has citat estan vives. I també una altra figura molt destacada que està viva, que també surt en aquest llibre, és la Neus Català. La Neus Català, és la més gran de les que hi ha en aquest llibre viva. I ella fa la cita de Neus Català, és una cita molt interessant perquè és una reflexió sobre he lluitat a mort per la vida. I aquesta reflexió sobre la mort i la vida i la necessitat de lluitar a mort per tenir vida, que és, evidentment, un factor anterior a la creació i al procés creatiu, em va semblar que ajudava molt a entendre el que pot arribar a patir una dona en un camp de concentració, en aquest cas, en condicions, evidentment, extremes, on la vida és el primer valor a salvaguardar. Començava abans fent la, diguent això, que havíem mirat quines dones d'aquí coneixíem i quines no, les presentacions que heu pogut fer o les persones que tenen aquest llibre que s'han acostat a vostè, què li han dit? S'han sorprès molt? Han descobert històries que no coneixien? Hi ha moltes històries que la immensa majoria de la població desconeix i hi ha històries que jo no coneixia. Per tant, no cal que faci una referència a tercers a la meva pròpia referència. És que n'hi havia que no coneixia, però aquest llibre és una mica, el resultat és com un cistell de cireres. Tu agafes una, que et portem una altra, que et portem una altra. Per exemple, aquest seria el cas de la Biblioteca Popular de la Dona, que tenia diverses seccions, i n'hi havia una a Girona, i és veure com persones tan diverses com Francesca Bonmaison, Rosa Sensat o Anna Murià van coexistir sota la mateixa institució. Vull dir, és una que et porta amb una altra i és tot aquest fenomen de la sororitat, de les complicitats entre dones, que també és molt interessant, perquè la història, en aquest cas, són històries individuals, però la història sempre és col·lectiva. I després, ja per acabar, un altre element important és que molts dels avenços que s'han fet es van produir durant la Segona República. De fet, moltes d'aquestes dones, doncs, havien tingut activitat durant la Segona República. Es veu un trencament molt, molt bèstia en quan arriba el franquisme. Jo diria que hi ha un moviment molt important als anys al voltant de la Mancomunitat. Bàsicament és un moviment de dones burgeses, és el cas de Francesca Bonmaison, de Carme Carr, de Paulina Pi de la Serra, etc. Després són les dones de la Segona República, Enriqueta Gallinat, Frederica Montseny, etc. Després hi ha un trencament enorme perquè ja es torna enrere. Tot allò que s'havia avançat queda anul·lat i després ja és l'eclosió dels anys 60-70.
Doncs un llibre molt interessant, com dèiem, per tenir a la tauleta de nit, descobrir històries, descobrir aquestes 100 dones. Moltes gràcies per haver-nos vingut a explicar. Moltes gràcies. I nosaltres, amb l'entrevista, tanquem l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la vostra atenció i a reveure.